Bon dia, som el grup V7, composat per el Miguel Ángel, el Teo, el Biel, el Duarte, el Joan, la Marta i jo, el Roger, i us presentarem el nostre robot V. Bé, doncs avui us parlarem del nostre robot V, de per què l'hem creat així, de què està fet, bueno, de tot. Com m'apropo per ensenyar-vos? O... Vale. Bé, doncs com podeu veure, el nostre robot és un robot molt simple. Està fet per tres motors, dos a les rodes laterals i una, bueno, al mig del robot. És un robot molt simple que gràcies a la simplicitat que té ens permeteix realitzar les missions amb una facilitat que no si haguéssim fet un altre robot més pesat. Sobretot doncs, això és molt lleuger i doncs, hem considerat de fer-lo així, sobretot edificar-li aquestes rodes per el gruixut perquè ens complicava també els girs. I després doncs, hem ficat rodes més grans per tindre més transmissió. I poc més, aquest és el nostre robot, té aquí uns engranatges que ens permeteix tindre una palanca i això ens ajuda molt a l'hora de fer moltes missions i molts, bueno, de fet és l'únic que fem les missions i doncs ens permeteix molt doncs, que sigui molt, molt lleuger per moure's amb més facilitat pel taurell. Vale, us el deixo aquí. Realitzant el robot hem tingut diversos problemes. Principalment teníem un altre robot, el qual era un robot molt robust, molt pesat, poc precís i que ens tardava molt en realitzar les proves. I vam haver de modificar-lo i al final el vam canviar quasi completament, ja que així, petit, que no pesa massa, facilitava molt doncs, fer les proves. Aquí podem veure el taulell de la competició, que principalment ens hem centrat més en els reptes exteriors, els més simples. Bé, doncs ara us explicarem una mica les proves que fa el nostre robot i com les fa. Per començar tenim la prova aquesta del drag, que és molt fàcil, és baixar únicament aquesta palanca taronja cap a baix i això fa que el drag vagi cap endavant. Això, doncs, com us he dit abans, ho aconseguim gràcies a la nostra palanca, al nostre motor mecanitzat i és molt fàcil fer-ho gràcies a la palanca que tenim. Seguim amb el repte número 7, el qual es tracta d'aquest petit mortaronja, impulsar-lo endavant doncs, perquè aquest escenari giri i doni la volta, que això ho realitzem gràcies a la palanca, la baixem, gràcies al motor central i als dos motors laterals que tirem endavant impulsant, doncs, impulsant aquesta prova. Seguim amb l'altra missió, al mateix lloc, al lloc de l'escenari. Hi ha un apartat aquí on es pot veure la palanca aquesta taronja que està doncs, cap a baix i gràcies a la nostra palanca igual doncs, agafaríem la palanca, aniríem pujant i això faria rotar i gràcies a rotar la palanca també podríem girar els altaveus, que és de lo que va la missió, de lo que tracta. Seguint amb el repte número 3, que consisteix en accionar doncs, aquesta plataforma, accionar-la gràcies a la nostra palanca del robot i que la plataforma baixi i els murs laterals pugin, que ho realitzem gràcies al motor central que fa que doncs, la palanca pugui baixar. Bé. Seguim per la, doncs nosaltres li diem la prova de la flor blava, perquè bueno, és com si fos una flor blava. Llavors això doncs, consisteix en simplement moure la palanca cap a un costat. Això fa que la flor s'obri i que el ninot aquest vermell vagi cap a l'altre costat del que va la palanca. Això també doncs, ho aconseguim doncs, moguent també un motor, lateral que sigui, i doncs, gràcies al nostre motor central de la palanca també. Seguint amb el repte número 4,
que es tracta d'enganxar aquest objecte que està distribuït del, pel taulell i portar-lo doncs, fins a aquest punt que doncs, ho realitzem doncs, enganxant-lo amb això i gràcies als dos motors laterals doncs, el podem impulsar fins a, doncs, fins a la zona que ha d'arribar. Doncs aquí també podem veure la prova número 2. La prova número 2 és molt fàcil, també consisteix com de tres plataformes vermelles amb ninots i aquesta, gràcies al motor, un altre cop el motor central i la palanca, es baixa aquesta palanca, aquesta base taronja i doncs fa girar l'escenari. Doncs podem girar els cops que vulguem, depenent dels fons que vulguem i això. El repte número 12, que té com dos reptes diferents dins, dos diferents, que consisteix en aquesta petita plataforma rosa, des de darrere impulsar-la endavant, gràcies a, doncs, a la nostra palanca d'aquí, i aquest sostre taronja, per dir-ho així, que estaria baixat, doncs l'hauríem d'enganxar per pujar-lo cap a dalt i que quedés extès, com podem veure a l'imatge. Bé, i per últim us presentarem l'última prova, la prova número 13. Aquesta prova es consisteix en girar aquesta gallina, ha d'anar rotant, i depèn d'on es quedi la gallina guanyem uns certs punts. Això ho aconseguim també amb la palanca, empunyant aquest mecanisme i fent, doncs, gràcies als engranatges, rotar la gallina. També m'agradaria afegir que hem programat amb blocs de... O sigui, hem programat el nostre robot. Han sigut solament programar aquests tres motors, però l'hem tingut que programar per blocs cada missió que nosaltres volíem programar-la. I doncs també hem, doncs, estem una, bueno, hem estat una mica endarrerit a l'hora de programar també, per culpa de que estàvem també fixant-nos molt amb el nostre projecte d'innovació. I bueno, hem intentat fer el millor que hem pogut i intentar donar el màxim. Moltes gràcies.